Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Hola, què tal? Benvingut. Soc la doctora Patri. Sí, esta és la prova dels nervis craneals. És una prova totalment indolora, no fa gens de mal i la veritat és que és una prova super senzilla. Sí. Sí. Exacte. Bueno, pues la prueba se basa en el tacte, la vista, el olfacte, el gust y en el oído, ¿vale? No és molt difícil la prova i la veritat és que se fa en un minutets, no costa res i és molt senzilla de fer. Així que anem a començar, ¿vale? Vaig a agarrar-te primer les teues dates, ¿vale? Per a saber i així fer-te el teu historial, que és la primera vegada que vens a esta clínica, veritat? Sí, vale. Pues anem a agarrar els datos, ¿vale? A veure, me dius el teu nom? Els teus llinatges? Vale, i ara me pots dir la teua fetge de naixement? Exacte, la teua fetge de natalici? Correcte. Val. Perfecte. I ara me vas a dir si tens algun tipus d'al·lèrgia, si tens algun tipus de... No, veritat, no tens ningun tipus d'al·lèrgia perquè comptarem a fer proves distintos sabors per saber si tenies algun tipus d'al·lèrgia. No, veritat? No. Vale. Ni al·lèrgia de menjar ni de la pell, veritat, dermatològica. Ok, vale, perfecte. Vale. Pues primerament, vale, ja tinc els teus datos. Ara vaig a agarrar i vaig a fer-te un poquet d'exploració del cor, ¿vale? Per a veure com el tens. Ya esto es rutinario en la prueba de nervios craneales. Exacto, sí, sí, no te preocupes. A ver, no te me eches, ¿vale? Perfecte. Tens el cor perfecte. Així que vaig a apuntar-ho, val? Vaig a apuntar-ho. Que tens el cor perfecte. Que tens unes pulsacions meravelloses. Vale? Perfecte. Vale. Ara anem a començar en la prova de la vista, ¿vale? La prova de la vista és molt fàcil, ¿vale? La prova de la vista és tan senzilla com a que te vaig a fer que mires a un punt de llum, ¿vale? Que va a ser este, ¿vale? És una llinterna, sí. Te vaig a fer que la mires i que s'assisques en la mirada, ¿vale? I jo pues, vaig anar apuntant-me els resultats, ¿vale? Perfecte. Vale, mira esta llum, ¿vale? Dime quantis del teu camp de visió, ¿vale? Quantis del teu camp de visió m'avises. Perfecte. Perfecte. Perfecte.
Perfecte, vale. Ara el que anem a fer és apropar-la i allunyar-la per a veure com tens la pupil·la i com tens els nervis òptics, vale? Vale. Vale. Vale, perfecte. Ho tens molt bé. La vista la tens perfecta, vale? Vaig a apuntar-ho, que la vista la tens ok. No tens ninguna cosa mala ni res, vale? Vaig a ficar el sello, vale? Com que la vista està ok. Vale. Ara anem a mirar també la teua vista, vale? Vull que mires este boli, vale? Este. Vull que me digues si està prop o lluny, vale? Correcte. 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 Molt bé. Això també ho tens perfecte. Vale. I ara me vas a mirar les mans, vale? Me vas a mirar les mans i vas a ficar-te el punt sobre el meu nas, vale? Vas a fijar la vista sobre el meu nas. I m'has de dir quantes meus dits estan en el teu cap de visió. Ok? Vale. Anem a ello. Vale, a veure. En el meu nas, per favor. Perfecte. Perfecte. Ho té tot genial, ¿vale? Hem d'apuntar que ho tens tot genial. La vista la tens perfecta. No te fa falta res, no? Tu no gastes ulleres de normal, ni gafes, ni res, no? De sol, però per les graduades o... No. Vale, pues perfecte. Pues vaig a ficar el sello de que ho tens tot bé. Vale? Ara anem a fer l'olfacte, vale? Te vaig a posar uns olors, vale? Unes oloretes per a que me digues a què te fan olor, vale? Són unes olors senzilles, vale? No són difícils d'averiguar, així que vas a saber en tot moment de quin olor estem parlant, vale? Però primer vas a tapar-te un fora del nas, vale? I me vas a dir a què te fa olor, vale? Perfecte. Tinc este potet. Perfecte. Ara vas a olorar-lo, ¿vale? Recorda, tapa't un fora del nas, ¿vale? I me dius a què te fa olor. Correcte, a vainilla. Molt bé. I ara en l'altre fora del nas vas a olorar lo mateix, ¿vale? I vas a dir-me si seguís fent olor a vainilla, ¿vale? Correcte, olor a vainilla. Molt bé. Perfecte. Vale. Ara vas a olorar este, ¿vale? Vale, me vas a ir a que fa olor, ¿vale? En un fora del nas tancat. Molt bé. Correcte, fa olor a meló. Molt bé. I ara en l'altre fora del nas, obert.
Molt bé, fa olor a meló. Perfecte. Sí, sí. Per ara ho tens tot bé? Sí, per ara ho té tot genial, ¿vale? Y ahora te anem en l'últim potet, ¿vale? Que vas a tener que olorar. Este me lo vas a olorar en els dos forats del nas oberts, ¿vale? T'has un poquet una cosa més forta i pot parèixer més forta a l'olfacte. Així que no és tan suau, però esta és millor que l'olores en el nas obert, ¿vale? En els dos forats del nas, ¿vale? Perfecte. Vale, perfecte. Olora. Correcte. Fa olor a romero. Perfecte. Perfecte. Pues vas a posar el sello com a cutes tot bé, ¿vale? Perfecte. Anem a passar al sentit del oït, ¿vale? En el sentit de l'oït és molt fàcil, me vas a dir per a on te sona el sonit, si el notes en el teu oït esquerre o en el teu oït dret, ¿vale? Anem a fer-lo, ¿vale? Correcte. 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 Vale. Ara el que vaig a fer és tapar-te un oït, ¿vale? I me vas a dir si sents el que vaig a fer en l'altre oït, ¿vale? Correcte. T'haig de tapar este oït. Molt bé. Dime si notes això. ¿Sí? Perfecte. Ara vaig a tapar-te este. Perfecte. Vas a dir-me si sents això. ¿Sí? Perfecte. Vale, tens l'oït perfecte, ¿vale? Veus com no era és indolora, no facis de mal. És una prova senzilla. Sí. Vale. Ara anem a anar al gust, ¿vale? I me vas a provar certes coses que jo te vaig anar donant, ¿vale? Vale, pues te vaig a fer provar unes coses, ¿vale? Per a que tu me digues si te sap a dolç, a agre o a què te sap, ¿vale? Sí. Perfecte, ¿vale? Vale. Obri. Vale. Prova. A què te sap? Correcte. A dolç. Molt bé. Vale. Anem a provar lo que n'hi ha así en este, ¿vale? En este potet, ¿vale? Vas a ir a que te sap. Correcte. ¿Vale? Y ahora ¿vale? En el últim pot, ¿vale? Me vas a ir a que te sap lo que n'hi ha dins, ¿vale?
vaig tornar a provar, ¿vale? Perfecte. Pues sí, ho tens tot molt bé, la veritat. Està molt bé. Sí, sí. Vaig a posar el sello de que està tot bé. Vale. I ara anem a anar a el tacte, ¿vale? És la forma més fàcil. Te vaig a tocar 6 punts de la cara, ¿vale? Y me vas a dir si notes lo que te toque, ¿vale? No te vaig a tocar en les mans, te vaig a tocar en el boli, ¿vale? Vas a dir si notes si t'estic tocant o no, ¿vale? Perfecte. Així si t'estic tocant. ¿Sí? Perfecte. Sí, perfecte. I ara me tens que dir a on, ¿vale? A on notes que te toque, ¿vale? Però ara tens que tancar-me els ulls, ¿vale? Tens que tancar els ulls i dir-me a on notes que t'estic tocant, ¿vale? Vale. Perfecte, en el front, molt bé. I ara en la barbilla, molt bé. I ara el nas, molt bé. I ara l'orella dreta, molt bé. I ara l'orella esquerra, molt bé, ja pots obrir els ulls. Vale, pues tinc que dir-te que el tacte també el tens perfecte, ¿vale? Lo que ara te vaig a fer és tocar-te en els braços, ¿vale? Per a veure si també, si notes molt bé els estímuls que te vaig a fer, ¿vale? Vas a tocar el braç, ¿vale? I dime si notes algo. ¿Sí? Perfecte. I ara? També? Perfecte. Pues ho tens tot molt bé, ¿vale? No. Aquesta prova ja no se fa des de fa molt de temps, la del martell en el genoll, això ja no se fa perquè això són per a reflejos. Que això serà ja per una altra sessió que vulguis fer, si vols fer una sessió de reflexes. Sí? Pues això només tens que dir-li igual a la meva companyera, la que està en la recepció, i que t'apunte. Sí, també la faig jo, sí. Ai, que te caigo simpàtica. Ai, gràcies. La veritat és que no li diuen això sempre, tots els dies, que li has paregut simpàtica a una persona. Gràcies. Vale, pues hem de ficar el sello de que està tot bé, vale? I aleshores anem a fer una cosa, vale? Ara ja el que tinc ho haig de passar al teu historial i els resultats els recibiràs en ta casa en correu ordinari o email, el que tu decidisques. Si vols que t'ho enviem per email, serà que jo ho passi a ordenador i en seguida ja t'ho manen a casa, t'ho manen al teu correu electrònic per a que ho pugues veure, o t'ho manen per correu ordinari, que és per correus normal de tota la vida, i vols que t'ho manen per correu electrònic, vale? Pues envia el teu correu electrònic i quan jo tinga tot passat a l'ordenador, vale? T'ho mana el teu correu electrònic i en seguida ho recibiràs en casa, tots els resultats. Vale, dime el teu correu electrònic. Vale. .com, no? Sí. Vale. Pues això jo t'ho apunte ara en l'ordenador, vaig a passar ara quan te'n vagis els teus resultats a l'ordenador i ho rebràs en un plaç d'una setmana o una setmana i mitja, ¿vale? Sí. Sí. Pues lo que te dic, això tens que apuntar-te en la meva amiga, la que està a recepció, que li diuen Paula, i li pots dir, Paula, m'apuntes per a la pròxima setmana? Sí, de la setmana que ve ho tinc tot lliure per a fer les proves de reflexos, que no és molt difícil de fer, ¿vale?
Vale. Pues res, espero que t'has agradat esta sessió i que la pròxima setmana nos veiem per fer-te les proves de reflexos. ¿Te pareix? Sí? Perfecte. Pues nos vemos la semana que ve, ¿vale? Vale. Sí, sí. Pues un plaer i que te vagi molt bé i hasta la pròxima setmana. Un beset. Chao. No te baixes del Supermón.